El Badalona ha fet saltar la sorpresa i s'ha imposat amb claredat a un dels conjunts a priori més potents del grup tercer de la segona B. L'Alcoyano no s'ha trobat còmode en cap moment i ha acabat cedint davant la intensitat oferta pels futbolistes escapulats. Passat l'equador de la primera part, Xavi Muñoz ha obert la llauna pel Badalona després de la sortida d'un córner. El jove Robert Simón ha estat l'encarregat de rubricar el triomf local amb un autèntic golaç ja al segon temps. El partit ha començat amb un Badalona ambiciós que generava perills sobre l'àrea alacantina mitjançant combinacions per banda. L'Alcoyano, per la seva part, es limitava a buscar el gol en jugades a pilota aturada. Els seguidors que s'han donat cita al camp del Centenari han vist com Javi Moreno havia de ser substituït per Borja Avenia passat el minut 20. L'ex d'Huracan de València s'ha retirat del terreny de joc per culpa d'una sobrecàrrega als isquiotibials. El Badalona, però, no s'ha vist afectat per aquest contratemps i poc després ha trobat el premi del gol. Després de la sortida d'un córner, Joaquim ha engaltat un xut des de fora de l'àrea que ha obligat Unai Alba a intervenir. El rebuig del porter alacantí ha estat recollit per Xavi Muñoz, qui ha enviat la pilota al fons de la xarxa sense oposició. El Badalona es posava per davant contra tot pronòstic i marxava al descans oferint molt bones sensacions. L'alcalde de la ciutat, Xavier García Albiol, mirava satisfet les evolucions dels seus jugadors. Ja a la segona part, el Badalona ha sortit amb la mateixa intensitat i ben aviat ha trobat el premi del gol a les botes de Robert Simón. El jugador badaloní ha recollit una assistència de taló de Samuel Bayón i ha engaltat un potent xut que s'ha colat per l'escaire de la porteria defensada per Unai Alba. A partir d'aquí, el conjunt dirigit per Albert Càmara ha cedit la iniciativa al rival, tot i que ha pogut fer el tercer en una contra finalitzada per Joan Grasa. No hi ha hagut temps per més i l'àrbitre ha decretat el final del partit. Els escapulats debuten en triomf i demostren que són un equip molt competitiu. L'afició del Badalona i el nou president de l'entitat, Miguel Ángel Sánchez, han finalitzat la jornada exultants d'alegria. En roda de premsa, el tècnic del Badalona, Albert Càmara, i els jugadors Bermuda i Xavi Muñoz han analitzat la victòria contra l'Alcoyano. Bueno, Albert, se't veu content? Què en penses del primer partit de la temporada? Home, content ja que està. Jo crec que avui l'equip ha marcat una línia, jo crec que d'excel·lent. Hem jugat, no ens oblidem que hem jugat contra el millor pressupost de la categoria del grup tercer. Amb grans jugadors, un equip que ha baixat de segona divisió i que la seva mentalitat és pujar sí o sí. Crec que avui s'ha demostrat el que hem estat treballant durant aquest mes i mig. Els jugadors s'han buidat. Jo crec que l'esforç físic ha sigut brutal. Físic i jo crec que tècnic, tàctic, tot. Avui el Badalona jo crec que s'hi ha guanyat 2-0 perquè ha sigut superior a l'Alcoyano. Avui el Llagostera ha perdut de segon. Què en penses que el partit de dimecres de la Copa del Rei del Llagostera? Doncs home, ells si mantenen la línia de l'any passat li donaven molta importància a la Copa. Fins i tot van apostar més per la Copa i ho van pagar, ho van acabar pagant a la Lliga perquè si no es van ficar playoff va ser per això. Igual no sé ni l'alineació que han fet, però igual tenen aquesta idea però nosaltres també anirem a competir. És molt maco la Copa, i han quedat molta gent fora de la convocatòria, han quedat 5 nanos, Canari no ha pogut jugar tampoc, tindran la seva oportunitat a Llagostera, tindran que demostrar que també són vàlids per l'equip i sense cap por. Jo crec que
Al principi pintava molt malament això, s'ha fet un grup important i bueno, sense tirar les campanes al vol. El nostre és primer salvar la categoria i a partir d'aquí ja aspirarem al que sigui, però anem a pas a pas. Pel que hem vist avui, Albert, aquest serà el segell del Badalona. Heu intentat elaborar en algunes accions del partit. Està clar que el cansament també s'enfrenten a les dones. Hem vist, per exemple, a Gavi defensant de lateral o de central durant una acció important. Què serà el segell del Badalona? Home, el segell del Badalona té que ser a nivell d'esforç, a nivell d'intensitat i a nivell de ganes, és el que s'ha demostrat a l'equip. Jo els he dit que avui jo crec que han disfrutat i estaven fossos, però disfrutar jugant a futbol jo crec que és això. Quan acabes el partit realment has donat tot el que tenies dintre. Després ho guanyaràs o perdràs, però la teva sensació té que ser que no t'has deixat res i és el que han fet avui. I a nivell de joc jo crec que l'equip té que jugar millor. Dic, tornàvem a una mica al mateix, hem jugat contra l'Alcoià, un gran equip, que també ells volen tenir la pilota, sobretot a l'última 20 minuts ells l'han tingut, han creat molts problemes i l'equip ha tingut que fer un sobreesforç. Però bueno, jo crec que el primer partit encara tenim que créixer molt i tenim que jugar millor al futbol. En qualsevol cas, Albert, pels aficionats que han vingut avui, imagineu que era un reclam molt important aconseguir aquests primers 3 punts i l'imatge que heu donat, no? De cara a repetir, de cara a la gent, no? Sí, no. I de cara a tot, jo crec que, com parlàvem amb Pepe Dorado, és molt important créixer i a vegades el créixer les derrotes costa més, no? Sobretot tenir la credibilitat per continuar treballant la teva idea. Jo crec que si l'equip a més avui ha guanyat, els nanos han sortit super satisfets de l'esforç, resultat, la gent també. Jo crec que tot això animarà que tothom doni més credibilitat a aquest equip, que tothom cregui més en aquest equip, els jugadors també, i si anar creixent així, jo crec que et fa créixer molt més ràpid i amb molta més contundència. Y creo que el equipo ha estado muy bien desde el minuto 1 hasta el momento válido, que hemos sido muy superior, yo creo, en cuanto a intensidad y yo en ningún momento ha perdido el resultado. Con tantas caras nuevas se ha mantenido, o sea, el juego del equipo ha sido bastante fluido. ¿Qué opinas sobre esa continuidad en el juego en la temporada? Sí, bueno, es una premisa que Cámara nos ha planteado siempre desde el primer día que llegamos. La verdad que hemos convencido una plantilla, pues, bueno, como tú dices, para que el balón fluya bien por el campo y circule bien, y bueno, nuestra intención es esa, intentarlo por todos los medios y yo creo que hoy en fase del partido pues se ha movido muy bien el balón, ¿no? David, era importante empezar con esta victoria, pero además con el rival que había delante, ¿no? Sí, como yo he comentado, era un rival que bueno, venía de descender de segunda división, que bueno, es un claro aspirante a volver a jugar perdidos para subir, y bueno, hemos empezado muy bien, y sobre todo ha tenido una imagen clarísima, y ya te digo, es el primer paso y hay que seguir a pensar en la Copa de Llagostera y bueno, y poco a poco, partido a partido, digo, pensando en hacer las cosas más. Precisamente ante ese partido de Llagostera, ahora mismo de laterales tampoco están logrados, porque parece ser que Sobregrau tampoco ha hecho una pretemporada en muchas condiciones. No sé a ver qué va a pasar, si hay que jugar también más, ¿no? A ver cómo está Jaume, ¿no? Sí, bueno, eso ya es cosa de Cámara, ¿no? Ya te digo que yo a día de hoy me encuentro bien, no tengo ninguna molestia y lo que es conveniente que Llagostera, pues yo encantado, te digo que he venido aquí para jugar lo máximo posible y si me encuentro bien y el visto lo veo conveniente, pues adelante, ¿no? Por la deuda. Bueno, creo que a priori no se va mover un equip d'esport, no, d'aquesta temporada, perquè l'equip acaba de baixar de segona divisió, ha fet una molt bona plantilla i la veritat és que l'equip avui ha estat a l'altura del que esperàvem, no? de tota la feina que hem fet durant la pretemporada i de demostrar a l'afició un partit com el que s'ha vist. Xavi, el gol que has fet avui és una revàlida del que et van anul·lar el dia del Tenerife. No, passa que, bueno, ha sorgit així, ojalà que puguin venir molts més, però no és cap mena de revàlida. Dimecres Copa del Rei a Llagostera, un altre partit, una altra competició, totalment diferent, com a visitants. Sí, la veritat és que, bueno, que estem tenint també l'al·licient de la Copa, no? que si més no, és una motivació d'arribar a
a tercera ronda que bueno, doncs, sabem que tots que podíem jugar contra un equip gran de primera divisió i bueno, doncs, molt motivats. Suposo que la gent que avui no ha pogut participar tant doncs, tindrà més minuts per poder agafar doncs, el rodatge també de cara a la Lliga i la veritat que un bon partit contra un molt bon equip, la Llagostera.